Bé, doncs bona nit. Anem a donar obertura a la sessió d'avui dilluns 6 de març del ple ordinari i el primer punt serà l'aprovació de l'acte de la sessió del ple del 9 de gener de 2017. Hi ha algun comentari de l'acte? Doncs passem a votació. Vots a favor? Per unanimitat. El punt número 2 serà l'aprovació inicial del plec de clàusules administratives generals de contractació aplicables als contractes de serveis, de subministrament i altres contractes administratius, als privats, contractes d'obres i instal·lacions i els de concessió d'obres públiques. Es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment els plecs de clàusules administratives generals de contractació aplicables als contractes de serveis, de subministraments, d'obres i instal·lacions, de concessió d'obra pública, altres contractes administratius i els privats de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà. Segon, fer constar que el text d'aquest plec és el mateix que apareix publicat en el butlletí oficial de la província de Barcelona del dia 4 de febrer de 2014 i en el diari oficial de la Generalitat de Catalunya número 6.556 del dia 6 de febrer de 2014 amb les rectificacions que apareixen publicades en el butlletí oficial de la província de Barcelona del dia 26 de febrer de 2014 i en el diari oficial de la Generalitat de Catalunya número 6.571 del dia 27 de febrer de 2014. Tercer, sometre informació pública als presents acords així com el text del plec pel termini de 30 dies hàbils a fi que s'hi puguin presentar al·legacions i reclamacions mitjançant la inserció dels anuncis corresponents al tauler d'anuncis de la corporació, al web municipal, al butlletí oficial de la província de Barcelona i al diari oficial de la Generalitat de Catalunya. El termini d'informació pública començarà a comptar a partir de l'any demà de la darrera publicació de l'anunci al BOP o al DOC. Quart, disposar que en el cas que en el període d'informació pública no es presentin al·legacions ni reclamacions, que tots els documents que integren l'expedient s'entenguin aprovats automàticament amb caràcter definitiu, sense necessitat d'adoptar un nou acord exprés. Cinquè, finalitzat el termini d'exposició pública i resoltes en el seu cas les al·legacions que s'hi formulin, trametre a l'Administració de l'Estat i a la Generalitat de Catalunya l'acord d'aprovació i còpia íntegra i fefaent del plec, a l'efecte que durant el termini de 15 dies puguin formular requeriment si consideren que vulnera l'ordenament jurídic. Transcorregut aquest termini sense que s'hagi formulat requeriment, es procedirà a la publicació del text íntegre del plec en el tauler d'anuncis, en el BOP i s'anunciarà en el DOC una referència del BOP en el que s'ha publicat el text íntegre. I sisè, facultar l'alcalde president, senyor Xavier Vilamal i Bastarres, tan àmpliament com en dret sigui necessari per a l'execució dels acords que se'n derivin. Bé, solament el que es pretén amb aquesta proposta és tenir un plec de clàusules generals. Això es fa a proposta dels serveis jurídics i tècnics i administratius del propi Ajuntament per facilitar una miqueta la tramitació de les diferents concessions o ofertes públiques que es puguin produir. I de fet no en disposàvem d'un plec general i això d'alguna manera ha de facilitar una miqueta la tasca quan s'executin obres públiques o es faci algun tipus de tramitació de concessions a nivell administratiu. Bàsicament aquest és l'objectiu que es busca amb aquesta proposta. Si hi ha algun comentari, doncs ho posem a votació. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat. El punt número 3 serà la classificació de les ofertes de procediment per a l'execució de les obres corresponents al projecte d'enderroc, consolidació i rehabilitació de l'edifici del Mallol, fases 1 i 2. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, declarar vàlida la licitació aprovada de conformitat amb el contingut de l'informe dels serveis tècnics municipals, la següent classificació de les proposicions presentades per l'adjudicació del contracte per l'execució del projecte enderroc, consolidació i rehabilitació de l'edifici del Mallol, fases 1 i 2, amb la puntuació que aquí s'indica i amb els licitadors i puntuació que s'indica en la proposta. Segon, requerir a l'empresa Calam Tàpies Construccions SL com a licitador que ha presentat l'oferta econòmicament més avantatjosa perquè en el termini de 10 dies hàbils a comptar des de la notificació de la present resolució presenti la garantia definitiva per import de 16.728 euros amb un cèntim d'euro equivalent al 5% de l'import d'adjudicació exclòs l'IVA. Tercer, requerir a l'empresa
Calam Tàpies Construccions SL com a licitador que ha presentat l'oferta econòmicament més avantatjosa perquè en el termini de 10 dies hàbils a comptar des de la notificació de la present resolució presenti la documentació exigida en la clàusula número 17 del plec. Quart, notificar el present acord a l'empresa Calam Tàpies Construccions SL i a la tresoreria municipal els efectes oportuns. I cinquè, delegar a favor de la Junta de Govern local l'adjudicació del contracte a favor del licitador que ha presentat l'oferta més avantatjosa sempre que porti la documentació requerida, així com l'aprovació del Pla de Seguretat i Salut en el Treball. Bé, com que tots els grups polítics hem anat fent el seguiment, sembla que no calen gaires explicacions, solament fer esment de que en aquest cas es van presentar 4 empreses i a proposta dels serveis tècnics, sobretot per lo que feia valoració de millores i valoracions tècniques, es va adjudicar amb l'empresa aquesta Calam Tàpies Construccions, que esperem que faci una bona obra i amb el termini corresponent. No sé si hi ha alguna cosa més, hem anat fent tot el seguiment, per tant em sembla que tots tenim la informació i si no hi ha res més procedirem a la votació. Vots a favor? Per unanimitat. El punt número 4 serà l'aprovació inicial de l'ordenança de subvencions de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'ordenança de subvencions de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà segons el redactat que s'adjunta a aquest acord com a annex. Segon, sotmetre l'esmentada ordenança a informació pública per a la formulació de reclamacions i al·legacions per un termini de 30 dies hàbils a través de la inserció de l'anunci corresponent al butlletí oficial de la província, al diari oficial de la Generalitat de Catalunya, un dels mitjans de comunicació escrita diària i en el tauler d'anuncis de la corporació. Tercer, determinar que un cop transcorregut l'esmentat termini d'informació pública, en cas de no haver-hi cap reclamació ni al·legació, l'acord d'aprovació inicial de l'ordenança esdevindrà definitiu. I quart, indicar que d'acord amb el que estableix a la seva disposició derogatòria única, l'entrada en vigor de la nova ordenança de subvencions de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà deixarà sense efecte totes les disposicions d'igual o inferior rang que suposin el contingut d'aquesta nova ordenança. Hi ha alguna cosa que algú grup vulgui afegir o comentar? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Per unanimitat. El punt número 5 serà l'aprovació de l'expedient 4/2016 de crèdit extraordinari i reconeixement extrajudicial de crèdits. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar les obligacions referents a serveis i crèdits d'exercicis anteriors amb càrrec al pressupost de l'exercici 2017 per un import de 58.352 euros, segons el detall que figura a l'expedient. Segon, aprovar l'expedient de crèdit extraordinari per un import de 58.352 euros per tal de poder realitzar les diferents despeses que consten determinades a l'expedient tramitat a l'efecte, finançant-se la despesa amb càrrec romanent de tresoreria d'acord amb el detall que consten en l'acord, amb les altes en aplicacions de despeses i altes en aplicacions d'ingressos. Tercer, exposar el present expedient al públic pel termini de 15 dies hàbils mitjançant publicació al butlletí oficial de la província i el tauler d'anuncis de la corporació, l'objecte que les persones interessades puguin fer les reclamacions i al·legacions que considerin necessàries. Quart, considerar-lo aprovat definitivament sense necessitat d'adoptar nou acord al respecte en el supòsit que durant l'esmentat termini no es formulin al·legacions. I cinquè, trametre còpia de l'acord i de l'expedient en el seu moment a la Delegació d'Hisenda i al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya als efectes oportuns. Hi ha algú que fer algun aclariment o hi ha alguna... Sí? El grup de Convergència, Partit Demòcrata Català, votarem en contra de passar com a inversió a l'exercici actual la despesa en l'adquisició de la maquinària del bar de la Pista, pagat a l'exercici anterior 2016. Els motius d'aquesta votació són els que ja hem anat exposant cada vegada que hem parlat d'aquest tema. Volem recordar que l'Ajuntament no tenia cap obligació ni urgència en fer aquest pagament de 58.000 euros i que en el seu moment aquest equip de govern no va consultar la nostra opinió. Novament estem davant del reflex d'una mala pràctica, tal i com ho especifica el mateix punt, el 2016,
no hi havia partida pressupostària per poder-ho fer i s'ha d'aprovar ara en el pressupost d'aquest 2017, finançant-se aquesta despesa a càrrec de remanent de tresoreria d'aquest 2017, ja que l'any passat no es podia fer, és a dir, ja no es podia gastar més remanent. Bé, no, evidentment no ho considerem amb l'apreciació, no? Vull dir, senzillament s'ha fet ara, en el moment que s'ha fet el concurs, que ha quedat desert, i es pot incorporar com a romanent. Per tant, era una partida que quedava pendent, que sabíem que existia, i simplement s'ha esperat doncs, a que es pogués celebrar o acabar el període per el concurs públic que s'havia obert per la concessió del bar de la pista i, bueno, bàsicament doncs, es fa en aquest moment. Per tant, no compartim l'opinió, la respectem, però lògicament tenim un altre punt de vista del per què es fa en aquest moment. Si no hi ha res més... Bé, jo crec que també cal recordar que en el moment que es va fer aquest pagament era per evitar el tancament del bar, que el que volíem era que continués l'activitat. Després les persones que estaven gestionant el bar ho havien de deixar per uns motius personals, per uns motius de salut, i evidentment doncs, l'Ajuntament es va plantejar el fet aquest de que s'adquiria d'alguna manera aquest inventari de material a canvi de que també el nou adquirent de la concessió també se'n fes càrrec. Per tant, era un anticip, en aquests moments era un anticip que després havia de recuperar l'Ajuntament. En principi és això. El fet que no hi hagués partida pressupostària és evident perquè va ser una cosa que no es podia pressupostar, no es podia preveure que les persones que ho van deixar ho deixessin en aquell moment. Nosaltres creiem que en aquest moment es va actuar de forma correcta per evitar precisament aquest tancament. Bé, doncs, si no hi ha cap més intervenció... Jo només voldria afegir que, en canvi, sí que aquesta partida sí que l'heu inclosa en els béns del 2016. Vull dir que llavors es dius per un cantó li posen i l'altre no li posen. En el 2016 també ho podíeu haver fet a càrrec de remanent i després quan s'hagués si això que deies, el concurs no s'ha pogut fer, s'ha pagat, per tant es podia treure de remanent igual que es fa aquest any. Jo crec que en aquell moment hi devia haver-hi algun impediment, no? I suposo que hi havia, amb la llei que hi ha actualment tampoc pots gastar tot el remanent, no? No sé si jo crec que estàveu més condicionats per això, perquè bé que està inclosa en els béns de l'Ajuntament del 2016. No és ben bé això. Hi ha hagut un estalvi de més de 100.000 euros, per tant es hagués pogut incorporar. O sigui, l'estalvi en l'any 2016, que després farem l'aprovació de la liquidació, hi ha un estalvi net. I l'estalvi superior a aquest import. Us hem donat l'explicació una miqueta a l'argument tècnic. Per tant, podrem discrepar. Vull dir, és un apunt comptable i per tant és un tema més de comptabilitat. Però vull dir que es podia haver fet i no es va incorporar. I després hi ha dues coses, una cosa és l'inventari i l'altra és els pagaments. Vull dir, és lògic que s'incorpori amb l'exercici del 2016 perquè és inventari del 2016, però vull dir, el pagament o el que és a l'apunt comptable tant es podia haver fet en l'any 2016 com en el 2017. Es fa en el 2017 una miqueta amb l'argument aquest d'esperant a què passava amb el concurs. Per tant, discrepem amb les formes. Considerem que el procediment és el correcte, però a partir d'aquí és un tema de formes, no hi ha més. De totes maneres, tal com apuntaves, no dius l'hem inclòs ara en aquest 2017. Aquest 2017 tampoc s'ha acabat, com per dir ja tirem la tovallola de que no s'acabarà fent llogant, diguéssim, no, la pista i podent-se recuperar aquest import. Tenim encara també molt 2017 per endavant. No sé per què ara la pressa també de posar-li. No, és per regularitzar un apunt, vull dir, no hi ha més, no hi ha cap pressa, podíem haver esperat encara, però vull dir que és absurd, vull dir, al final val més tenir les coses, vull dir, al dia,
i en aquest moment, doncs, un cop s'ha acabat tot el procediment, que s'acaba aquest mes de gener, és quan s'incorpora. És simplement l'explicació. Si no hi ha res més, doncs posem en votació. Vots a favor de la proposta i vots en contra? 6 vots a favor i 4 en contra. El punt número 6 serà l'aprovació de l'expedient de crèdit extraordinari 5/2017 en la modalitat de crèdits extraordinaris finançats amb càrrec anul·lacions o baixes de crèdits d'altres aplicacions. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 5/2017 o pressupost en vigor a la modalitat de crèdits extraordinaris finançats amb càrrec a anul·lacions o baixes de crèdits d'altres aplicacions i operacions de crèdit d'acord amb el detall que consta en les propostes que s'han fet arribar. Segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci inserit en el butlletí oficial de la província de Barcelona pel termini de 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar reclamacions davant del ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el citat termini no s'haguessin presentat reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Hi ha alguna aportació, algun comentari a fer? Doncs ho posem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 6 vots a favor i 4 abstencions. El punt número 7 serà la rectificació de l'inventari de béns i drets de l'Ajuntament a 31 de desembre de 2016. Es proposa al ple municipal l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar, d'acord amb els annexos que figuren en l'expedient, la rectificació anual de l'inventari de béns i drets d'aquest Ajuntament, actualitzat a 31 de desembre de 2016, la valoració del qual es fixa en 18.154.031,48 euros. I segon, trametre una còpia de l'esmentat inventari al Departament de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya i a la subdelegació del Govern a Barcelona. Hi ha algun comentari que es vulgui fer sobre aquest punt? Bueno, com he comentat abans, en aquest inventari sí que hi ha la incorporació de tot l'inventari de la pista, d'aquests 58.000 euros que es van pagar. Llavors nosaltres el que sí que farem, sí que estem d'acord amb la incorporació dels altres béns, però amb el d'aquest no que estem d'acord. Per tant, el que farem serà abstenir-nos. Jo només voldria puntualitzar que en l'any 2007 l'inventari que hi havia en aquest Ajuntament era de 9.939.000 euros. Hem arribat als 18.153.000, que és doblar en 10 anys o en 9 anys, gràcies a la forta inversió que s'ha produït en aquest municipi. Per tant, crec que és la xifra que hem de valorar i no fixar-nos en un detall que evidentment és una petita puntualització d'aquests 18.154.000 euros. Doblar en aquests anys el patrimoni de l'Ajuntament crec que ha sigut una bona tasca feta des dels governs municipals i crec que és el que hem de posar en valor amb aquest inventari. Res, només voldria afegir que, si no recordo malament, l'any passat el vam aprovar, perquè evidentment, com tu dius, amb aquest diferencial s'hi nota molt el que és la residència. Evidentment, s'ha fet un esforç, però clar, amb aquest diferencial que apuntaves hi té molt de pes la residència, que és el que s'hi va incorporar l'any passat. Home, residència, pavelló, camp de futbol, carrer de la Vinya, jo crec que s'han fet moltes inversions, biblioteca, tot el nucli antic, el pont. Vull dir, crec que si alguna cosa en aquests últims anys crec que Sant Hipòlit ha sigut una forta inversió, sobretot amb subvencions i amb molt poc endeutament. Per tant, no només és la residència, vull dir, hi ha molts altres equipaments en el municipi que s'han anat produint en els darrers anys. Si no hi ha res més... Sí, també faria
una puntuació només, referent una mica a les paraules que ha comentat abans el senyor Hipòlit i el tema ara de l'inventari, que precisament per això, per aquestes grans inversions, diguem-ho així, crida l'atenció aquests 58.000 euros qualificats com a inversió d'una maquinària que els que recorrem força a la pista i estem en contacte amb els actuals treballadors sabem que és una maquinària que està amb un ús força precari, que és antiquada, és vella i que no entrarem una altra vegada amb el tema del valor que pugui tenir, però sí que les paraules que acaba d'en Xevi, que 58.000 euros és un petit detall, però a nosaltres no ens sembla un petit detall 58.000 euros, com és això. Jo pregaria que parléssiu amb la Junta, no amb els treballadors. I la Junta té una opinió totalment tergiversada i diferent a la que tu estàs exposant aquí. Nosaltres, com a equip de govern, parlem amb la Junta Directiva, que és qui realment pot opinar sobre un tema del qual molt lleugerament es diuen determinades coses. Seguim insistint, jo t'agrairia que parlessis amb qui s'ha de parlar, que és amb la Junta Directiva, i la Junta Directiva no opina exactament el que has comentat i que és molt respectuosa a la vostra opinió, però evidentment doncs, discrepem profundament amb aquest tema. I crec que si tots ens estimem el club i si tots ens estimem el municipi i si tots ens estimem que realment hi hagin activitats i que funcioni doncs, el pulmó que pugui ser del nostre municipi com és la pista, la prioritat que tenia aquest govern és doncs, que l'activitat que allà es produeix com a centre social que representa el bar de la pista doncs, segueix en funcionament i crec que és el que hem de posar en valor. Tots estimem el club, tots estimem el poble i tots entenem que és una entitat social molt important i de molt valor a Sant Hipòlit. Jo et recordaria que jo soc part d'aquesta Junta, jo en soc membre d'aquesta Junta parlant, potser estic parlant a mi mateix, i també et demanaria que no només parléssiu amb la Junta, que també parléssiu amb els ciutadans, no? Amb els consumidors, amb els que hi fan vida, tota aquesta part social que vosaltres dieu, que és tan important, doncs a veure quina opinió tenen dels lavabos que hi ha allà, dels serveis que hi ha, de les condicions com està el bar, i llavors potser li donarem una mica més d'importància a aquests 58.000 euros. Bé, posem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 6 vots a favor i 4 abstencions. El punt número 8 serà donar compte al ple del decret d'alcaldia 25 de gener del 2017 relatiu a la modificació de crèdit 16/2016. Hi ha algun comentari? El punt número 9 serà donar compte al ple del decret d'alcaldia 19 de gener de 2017 relatiu a la modificació de crèdits 1/2017. Hi ha alguna cosa? Sí. Voldríem comentar que és el pagament del bar La Catòlica i us volíem demanar doncs, com està el tema de La Catòlica. Bé, s'han fet diverses gestions amb l'entitat del teatre, seguint una mica la línia que es va portar amb la pista, per veure si ells se'n podien fer càrrec mentrestant no es traies a concurs. O sigui, d'alguna manera ara el que toca fer és redactar les bases del concurs per treure a concurs públic la gestió del bar de La Catòlica. Les persones responsables doncs, de la Junta del grup de teatre han declinat aquest oferiment que se'ls va fer des de l'Ajuntament i per tant ara estem fent gestions ja per donar-hi una altra solució. Una mica la pretensió seria no esperar tampoc a la publicació de les bases del concurs, perquè això ens anirem doncs, a mesos, no? I per tant doncs, aquell bar pensem que ja porta masses mesos tancat i per tant el que pretendríem ara és donar la concessió amb alguna entitat que ho pogués gestionar sense que fos un particular i de forma temporal fins que no es tregui el concurs públic.
Hi ha alguna qüestió més? El punt número 10, doncs, serà donar compte al ple del decret d'alcaldia 14 de febrer de 2017 relatiu a la liquidació del pressupost del 2016. Aquí sí que jo voldria comentar doncs, que hi ha hagut un resultat pressupostari en positiu de més de 100.000 euros. S'incorporen romanents per valor de 659.878,88 euros que provenen bàsicament d'inversions o obres que es realitzaran en aquest exercici 2017, com són les del Pla de Barris. Destacar que el període de pagament que ha fet l'Ajuntament de Sant Hipòlit l'any 2016 ha estat de 14,96 dies. La llei ens permetia fins a 30 dies i s'ha estat pagant amb un promig de gairebé 15 dies. Hem tingut un estalvi net en positiu i s'ha reduït el deute viu de l'Ajuntament fins al 24,01%. Si recordem, el límit establert per la llei pot estar fins al 110, per tant estem molt lluny d'aquest límit, subjecte a autorització, això sí, i fins al 75% si és subjecte a comunicació. En qualsevol dels dos casos doncs, estem bastant per sota. Creiem que la gestió econòmica doncs, amb aquests resultats és més que lloable. Es compleixen els ràtios que tots els temes de la capacitat d'endeutament que s'ha produït a l'exercici 2017 doncs, els estem complint i per tant doncs, l'Ajuntament disposa de suficient capacitat financera per si és necessari, com serà segurament en aquest exercici 2017, en el moment que s'executin doncs, obres importants en el Pla de Barris, doncs, poder demanar els crèdits suficients, els crèdits pont, fins que la Generalitat de Catalunya doncs, no faci efectius els seus pagaments i per tant poder fer la despesa necessària per anar seguint complint doncs, amb tot el que és la llei d'estabilitat pressupostària. Si no hi ha res més, doncs passarem al següent punt, que serà el punt número 11, que serà donar compte del ple del decret d'alcaldia de 14 de febrer de 2017 relatiu a la modificació de crèdits 2/2017. Hi ha alguna cosa que hem de comentar? Sí, jo en aquest punt us volia demanar, en la comissió informativa, quan va sortir el tema dels estudis i treballs tècnics, que és la partida dels advocats d'Entrena, aquesta partida dels 20.328.000 euros, jo ara veig aquí que consta la partida de 20.000, quan al seu dia a la comissió informativa em veu dir que m'ha estranyat veure tota la partida aquí perquè em veu comentar que el 50% ho pagava la Diputació i 50% a l'Ajuntament. Jo esperava veure aquí la meitat. I bueno, aquesta era la interrogant que vaig tenir jo quan ho vaig veure tot, perquè llavors també vau comentar que l'altre 50% potser la miraríeu de tramitar via assegurança de l'Ajuntament, i era l'interrogant aquest, si la meitat ja ve de Diputació, com és que aquí apareixen els 18.000 que l'altre dia em veu dir més l'IVA. Era aquesta la pregunta. Desconec ara realment, però és un tema comptable, però m'imagino que és com s'executen totes les coses. Nosaltres hem de ser, perquè la factura vindrà a nom de l'Ajuntament, per tant serà l'Ajuntament qui pagarà en el bufet d'advocats i després serà la Diputació que liquidarà amb l'Ajuntament. Aquesta suposo que deu ser la tramitació, jo ara sincerament ho desconec, però en qualsevol cas l'altra part corresponent, doncs evidentment hi ha una assegurança que un cop també liquidat després s'ha de passar amb la companyia asseguradora, com es fa en qualsevol parte, i llavors la companyia asseguradora doncs fa el retorn. Però vull dir que el pagament, m'imagino, això en tot cas, això el que us ho podria aclarir millor és el tresorer, però suposo que el pagament s'ha de realitzar des de l'Ajuntament i després ja es liquida amb les administracions i amb la companyia d'assegurances. No és el pagament, sinó que aquí figura com a una partida de despesa, no? I dius, com és que l'han imputada tota, no? Per què? Perquè tu has d'imputar la partida sencera i després una cosa és la despesa i després els ingressos, i llavors una cosa es compensa amb l'altra. Jo ara sincerament no... Per
però vull dir com qualsevol, o sigui, això és com quan tu fas un pagament amb l'empresa adjudicatària i després tens l'ingrés de la subvenció, però el pagament el realitza completament l'Ajuntament, no només liquida una part i la subvenció és l'administració que li paga a l'empresa, sinó és l'empresa que li paga al propi Ajuntament i és l'Ajuntament que liquida amb el que ha realitzat el servei. M'imagino que el sistema deu ser el mateix. Com tu vas dir, no el pagament, però és que no és el pagament, és la despesa que s'imputa en la partida d'estudis i treballs, no? I dius, com llavors es tornaran a treure, no trauran d'aquesta partida, no es pot treure de partida, llavors un cop està posada. Bueno, jo ara no podria tampoc concretar l'import perquè hi ha uns quants procediments i amb Diputació es havia d'acabar de veure de tots aquests procediments quina part Diputació assumia el 50% i quin se n'havia de fer càrrec a l'Ajuntament. O sigui, aquesta és una primera previsió, un primer pressupost que hi havia. Després el pressupost aquest era previ al decret d'assistència de Diputació i el que sí que és cert que es han passat els procediments a les assegurances, després s'imputa, o sigui, sí que es farà constar com a despesa, però el que deia l'alcalde, hi haurà l'ingrés si ho cobreix l'assegurança, però l'assegurança també, les asseguradores ho han de confirmar que sigui així. Per tant, jo entenc que dius que aquest és l'import que li correspon a l'Ajuntament i que la Diputació tornarà a pagar 20.000 euros més. Estem parlant d'una partida de 40.000 euros per advocats. Jo ara no recordo l'import exacte perquè hi ha bastants procediments i cada procediment tenia un import. El que demanem doncs és que en el pròxim ple s'aclareixi. Bueno, ho podem aclarir com vulgueu, no hem d'esperar en el ple, ho podem aclarir com vulgueu, vull dir, és un tema que no... que sincerament és un tema comptable, vull dir que ara no us podem donar la informació, però demà, com vulgueu, ens reunim i ho aclarim, vull dir, això no hi ha cap problema, no hem d'esperar el proper ple. Doncs ja està, només era això. Passem al punt número 12, doncs. No, el 12, S'ha de donar compte al ple del decret d'alcaldia 17 de febrer 2017 relatiu a la modificació de crèdits 3/2017. No hi ha res a comentar? El punt número 13 serà la moció que presenta el grup municipal del Partit Socialista, Coalició de Progrés, respecte a la necessitat d'una reforma que es converteixi en un estat federal. El ple de Sant Hipòlit de Voltregà reivindica un nou pacte. Primer, la necessitat d'obrir el marc per una reforma que ens converteixi en un estat federal, que blindi els drets socials, que augmenti la qualitat de la democràcia i que pugui servir com a catalitzador del pacte polític. Aquesta reforma culminarà en un referèndum sobre l'acord amb garanties democràtiques i que interpel·li a tothom. Segon, el compromís d'aquest municipi en la defensa de les institucions catalanes i l'autogovern de Catalunya, de la via del diàleg, la negociació i el pacte. Tercer, el reconeixement de Catalunya com a nació amb la seva llengua, identitat, història, tradicions, dret i cultura propis. Quart, la reafirmació de l'estat del benestar, la transparència, la lluita contra la corrupció, la reforma de la llei electoral, la millora en matèria d'infraestructures i l'eficiència de l'administració. I cinquè, remetre aquesta moció aprovada a la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya i els seus grups parlamentaris, a les entitats municipalistes catalanes i als grups parlamentaris del Congrés de Diputats i Diputades. Bé, l'objectiu d'aquesta moció només és reivindicar que el nostre grup municipal està a favor de l'execució d'un referèndum, una consulta, el que es vulgui dir. El que no estem disposats és a saltar-se la llei i, per tant, com que creiem que l'immobilisme i la pulsió recentralitzadora que s'està produint en aquest moment no és ni productiu ni és bo, reclamem això, diàleg, negociació i pacte, i refermar el nostre compromís amb que sempre i quan siguin aquestes premisses i que no hi hagin
assalts anticonstitucionals, com ara ens ha dit el Comitè de Garanties, doncs el nostre grup municipal sempre estarà a favor, i insistint doncs, en les tres premisses aquestes que són les del diàleg, la negociació i el pacte. Bé, des del nostre grup celebrem poder parlar doncs, de política de forma cordial, com sempre ha de ser, aquí en el ple, i manifestem també, com sempre hem fet, la nostra voluntat d'arribar a acords amb tothom, i evidentment ho hem demostrat abastament, em sembla. Després, aquí avui estem parlant precisament d'una moció que segurament molts dels que estem aquí hauríem subscrit 5 anys enrere, però ara em penso que fem tard perquè ara no és el moment de parlar de federalisme, quan se'ns ha, des del govern de l'estat espanyol, des del PSOE, des del PP i des de Ciutadans, es va clarament per un altre camí. Ens sembla que això és un brindis al sol, quan precisament fa pocs dies també en Patxi López, un dels que es postula com a nou dirigent del PSOE, diu que Catalunya no és una nació política i que sí que és una nació cultural. Això ho entenem, nosaltres ho entenem que s'està referint a que sí, doncs aquí podrem ballar sardanes i fer castells, però que d'autogovern res de res. El PP i el PSOE i el PSC han defensat el criteri d'immobilisme davant la negociació d'un referèndum acordat amb l'excusa de que no és legal. La història ens ha anat demostrant sempre que les lleis es canvien, que a vegades l'única manera de fer-ho és desobeint. Es va canviar l'esclavitud que va durar des del segle XVII fins al segle XIX, fins a finals del segle XIX. Es va canviar el sentit del vot femení amb una reforma de la Constitució l'any 1931 i es va votar a les Corts del 1933. Les dones fins llavors no havien votat. També es va haver de canviar la llei, en definitiva. I també es va haver de canviar la llei al voltant dels anys 40, quan existia la segregació racial i els negres no podien seure als mateixos seients que els blancs o no podien entrar per la mateixa porta que entraven els blancs. Això era legal i també es va canviar i va passar amb aquesta nova línia. No? Aquesta moció ens agradaria presentar-la a nosaltres d'aquí uns anys des d'una república catalana cap a unes repúbliques de la península ibèrica. Però per tot això, evidentment, l'estat espanyol ha de fer un gir important i d'alguna manera desautoritzar una monarquia que s'ha també demostrat corrupta i escandalosa. Per nosaltres votar és la màxima expressió de la democràcia. Votar no pot ser mai il·legal. S'ha dit que la democràcia existeix gràcies a la llei. Això ho han dit des del PP, des del PSOE, des de Ciutadans, i nosaltres pensem que la democràcia és la millor manera de fer les lleis. És per tot això que el nostre grup, Som Voltregà, votarà en contra d'aquesta moció. El grup municipal de Convergència, Partit Demòcrata, també votarem en contra. Respectem moltíssim la moció presentada pel grup del Partit Socialista. El nostre vot en contra és bàsicament també molt similar amb les paraules o dir pràcticament igual a les paraules del portaveu de Som Voltregà, i és que quan parlem d'immobilisme no podem o ens hem de referir més a l'immobilisme de l'estat espanyol i no pas el del nostre Parlament, que ha mostrat sempre tota disposició per dialogar i per acordar un referèndum pactat amb l'Estat cap a l'autodeterminació. En tot cas, aquest immobilisme l'hem rebut des de Madrid. També diem que no perquè entenem que la majoria de la ciutadania de Catalunya ja no combrega amb la paraula federalisme,
perquè, com deia Hipòlit, aquesta partida ja l'hem superat des de fa uns quants d'anys, i és que realment la sensació que dona el dia a dia de les notícies i sobre polítiques i afers econòmics, socials i inclús de desenvolupament de treball, aposta de les empreses cap a un país millor, és que a Catalunya encara som a temps de reconduir i de fer net i fer una societat més justa i més digna. També parlo en matèria de corrupció. És per això que partits com el nostre, per exemple, sembla que s'han posat força les piles i ho celebrem, i cosa que haurien de fer molts partits, i reconèixer els errors que s'han comès fins al present per no tornar-los a tenir en un futur. Se'ns presenta un futur d'oportunitats amb la possibilitat d'esdevenir un país, una nació, però en tots els sentits, no només en el sentit cultural, i és per això que nosaltres votarem en contra d'aquesta moció, però sempre estendrem la mà a que el Partit Socialista vagi fent el canvi cap al rumb que està agafant aquest nou país, que esdevindrà properament segur Catalunya. Bé, jo només vull recordar una cosa, perquè com que aquí s'ha repetit dues vegades de que tot això ja està passat, no ho sé, ara sembla que el govern també està retrocedint, perquè fa 18 mesos que van fer unes eleccions i en cap cas es plantejava una consulta. Es deia que en 18 mesos la independència seria possible, i aquests 18 mesos es compleixen, si no recordo malament, aquest mes de març. Per tant, em sembla que el retrocés el produeix tothom, i probablement si encara retrocedem una miqueta més i anem a la consulta legal i acordada que fa 5 anys tothom se n'enreia que era l'única que proposava el PSC, ara resulta que estem arribant a allò que en aquell moment estàvem proposant i que ningú ens feia cas. En qualsevol cas, doncs, com que això és un joc d'anar endavant, anar enrere, i res és tan fàcil com alguns ho vol fer vendre, sincerament jo crec que des dels governs no es pot desobeir mai. Un govern precisament el que té de fer, i això en els ajuntaments ens trobem contínuament a fer moltes coses que no ens agraden però que ens toca fer-les, doncs això és el que demano jo als governants del nostre país, perquè realment toquem tots a peus a terra i treballem tots conjuntament. En definitiva, una miqueta la moció que es presentava era en aquest sentit, de dir, escolta'm, no arribarem enlloc si no és a través d'un pacte, i per tant és el que nosaltres reivindiquem. A partir d'aquí agraeixo les paraules que heu reproduït, i evidentment discrepem amb el punt final, però és bo que tots coincidim de que votar no és dolent, sempre i quan es facin dintre d'uns mecanismes correctes i dintre del que ens marquen els marcs legals. Dit això, si no hi ha res més, posem a votació. Vots a favor? Vots en contra? 3 vots a favor i 7 en contra. El punt número 14 serà la moció que presenta també el grup del PSC Coalició de Progrés sobre la reinversió del superàvit i la reforma del sostre de despesa als municipis. El grup municipal socialista de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà presenta per a la seva consideració i acceptació pel Ple Municipal la següent moció instant al Govern d'Espanya, primer, permetre que les entitats locals reinverteixin el seu superàvit en 2017 sense necessitat de generar nous ingressos pel mateix import a través d'una autorització legal per a aquesta reinversió que sorgeixi de la pròrroga pressupostària dels pressupostos generals de l'Estat. I segon, reformar la llei de règim local per reforçar l'autonomia local i garantir un sistema de finançament estable i promocional amb unes competències ben definides pels municipis i aquelles que no sent pròpies previ conveni puguin desenvolupar-se sense comprometre l'estabilitat pressupostària amb garanties de control i transparència de la funció pública. Bé, volem reivindicar el paper dels municipis, dels ajuntaments, que ha sigut l'única administració que en aquest moment té superàvits i que gràcies a una
llei d'estabilitat pressupostària que es va aprovar en el seu moment pel govern del Partit Popular, però que va ser votada també per Convergència i Unió, doncs ha resultat un aspecte no negatiu, diria supernegatiu pels propis municipis, que fent estalvi, fent endreça a casa seva, complint amb tots els seus objectius, doncs no se'ls hi permet disposar d'aquests diners amb líquid que es generen anualment per fer inversions en els propis municipis, i que per tant aquells que estem complint amb totes les normatives, doncs com a mínim que se'ns permetés disposar lliurement de tot aquest estalvi que estem generant i poder-lo revertir doncs, amb els nostres veïns i veïnes. Aquesta llei d'estabilitat és una llei injusta pels propis municipis, i més, insisteixo, quan són els propis governs els que estan incomplint amb els terminis de pagament i amb tots els seus compromisos, de manera que aquí el que es ve a reivindicar amb aquesta moció doncs, és, com es diu aquí, permetre doncs, que les entitats locals reverteixin els seus superàvits i que siguin lliures amb la capacitat que tenen de fer les coses ben fetes, perquè ho està demostrant que l'únic que està portant diners i superàvits són els propis ajuntaments, que tinguin la llibertat per poder decidir allò que plenament han de reinvertir amb els seus veïns i veïnes. Si no hi ha cap més comentari, vots a favor? Abstencions? 6 vots a favor i 4 abstencions. El punt número 15 serà la moció que presenta el grup municipal Som Voltregà, Cor Municipal, respecte a l'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum. El grup municipal de Som Voltregà de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà proposa al ple municipal els següents acords. Primer, manifestar l'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum. Segon, subscriure el contingut del manifest Pacte Nacional pel Referèndum. Tercer, promoure al municipi que entitats, associacions i agents econòmics assumin el Pacte Nacional pel Referèndum i subscriguin el seu manifest. I quart, enviar aquesta moció aprovada a la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, al Pacte Nacional pel Referèndum, a l'Associació de Municipis per la Independència i a l'Associació Catalana de Municipis. Bé, fer una mica d'història de què és el Pacte Nacional pel Referèndum, que és un organisme que prové del Pacte Nacional del Dret a Decidir, que es va transformar en el Pacte Nacional pel Referèndum, i la seva comissió executiva està formada per unes persones significatives: Joan Ignasi Elena, Maite Arquer, tots dos del PSC, ex-PSC, antics PSC, la Maite Arquer, si no vaig equivocat, sembla que era l'alcaldessa de Badalona, Joan Ignasi Elena era diputat, hi havia també Elegiar González, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, que va dimitir, si no vaig equivocat, pel tema del cas Hotel del Palau, no? Regidora d'Obres, sí? Això sí, no? Regidora d'Obres, i no va plegar amb el cas de l'Hotel del Palau? Podria explicar moltes coses que evidentment no s'escauen, però només amb les 3 persones que hem mencionat els conec a tots 3 perfectament, i sobretot el Joan Ignasi. Tinc la meva opinió personal que no la faré pública, però precisament només perquè hi hagi determinades persones en determinats llocs ja, a mi personalment, ja em diu el que és tot aquest pacte nacional. Com que els conec personalment, tinc la meva opinió personal, insisteixo, vull dir. Molt bé. Bé, a part d'aquestes 3 persones ex-PSC, també hi ha en Jaume Bosch, d'Iniciativa per Catalunya, exdiputat, en Francesc Paner, també exdiputat d'Iniciativa per Catalunya, i la Carme Laura Gil, de Convergència, també exdiputada de Convergència i ex-consellera d'Educació. I després, per últim, la Carme Porta, que era d'Esquerra Republicana. Només alguna dada. Des de 1957 s'han celebrat 70 referèndums d'autodeterminació a tot el món. Aquest any esperem que serà el nostre.
A les societats modernes que han de resoldre problemes polítics voten. Nosaltres volem votar i de moment no ens deixen. I no estem demanant que ningú sigui independentista si no ho vol ser. El que estem demanant és que siguin demòcrates i que deixin votar. Doncs nosaltres, el grup de Convergència, Partit Demòcrata Català, donem suport i ens sentim partíceps d'aquesta moció sobre l'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum que presenta el grup de Som Voltregà. És de vital importància seguir fent passos, també des dels ajuntaments, cap al dret de decidir de manera democràtica dels catalans i catalanes pel futur d'un nou país. Bé, doncs, simplement 3 consideracions. Tenint en compte que una consulta doncs, és positiva, sempre quan es facin amb els paràmetres doncs, estrictes i democràtics que marca la llei. Hi ha un tema aquí que a mi és el que em posa en dubte i és quan es diu que el reconeixem el Parlament de Catalunya com una institució democràtica on es manifesta la voluntat popular del país. Això no hi ha cap dubte. Per això donem suport a aquelles iniciatives i acords que hi sorgeixin per l'articulació d'aquest referèndum. Com que n'han sortit tantes en el Parlament i variopintes i algunes d'elles hi discrepo profundament, doncs sincerament només per aquest punt, més d'altres que a títol personal doncs, amb determinades persones, perquè només posaré una anècdota, amb el Joan Ignasi Elena vam coincidir quan es constituïa el moviment Avancem i vaig durar la reunió 3 hores perquè ja vaig veure de què anava el tema. I el tema és allò de, com que no he aconseguit el que volia d'una manera, ja em s'ho aconsegueixo d'una altra, que això és el que sol passar molt a molts partits polítics. Doncs insisteixo, per temes molt particulars i personals, en el meu cas jo m'abstindré i la resta de companys, doncs, com sempre tenen la llibertat per fer el que considerin. Posem a votació, doncs, vots a favor, abstencions. 7 vots a favor i 3 abstencions. Hi havia una moció que en tot cas primer la votarem, que la presentava el grup de Convergència i que em sembla que no hi ha cap inconvenient en admetre-la, per tant, si sembla. Hauria de donar compte seria de... Sí? No esperem, no fem aquí amb les mocions? Bueno, és d'urgència, no? L'urgència? Bueno, doncs llavors passem primer a aquests punts i després farem la moció d'urgència. Donar compte del decret d'alcaldia de la celebració de l'última sessió plenària ordinària. Hi ha alguna cosa que vulgueu comentar? El punt número 17 serà donar compte dels acords de la Junta de Govern des de la celebració de l'última sessió plenària. El punt número 18, donar compte dels decrets de contractació de personals des de la celebració de l'última sessió plenària. El 19, donar compte de l'estat d'execució del pressupost municipal. Tema primers de... portem 2 mesos i poc, vull dir, per tant, el compliment, doncs, ja sabem quin és. I el punt número 20 serà donar compte de l'informe a l'intervenció municipal sobre pagament d'impostos a l'Agència Tributària Catalana. Doncs ara sí, passem a la moció d'urgència, que l'admetem per unanimitat. Sí. I en tot cas, doncs, té la paraula. Bueno, si vols llegir els acords primer o... Sí, els acords. Vale. El grup de Convergència, properament registrat com a Partit Demòcrata, proposa al ple de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà els següents acords. Primer, donar suport a tots els representants polítics que estan sent investigats i encausats per defensar el dret a decidir dels catalans i catalanes. Segon, instar aquest Ajuntament a posar tots els mitjans necessaris per facilitar qualsevol mobilització en defensa del dret a decidir dels catalans i catalanes, ja que no només es jutja 3 persones, sinó tots els ciutadans que van votar el 9-N. I tercer, traslladar aquests acords al Parlament de Catalunya, a la Generalitat de Catalunya, a l'Associació de Municipis per la Independència, a l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya i al Govern espanyol i al Parlament Europeu. Bueno,
La moció va dirigida a denunciar els atacs espanyols a la política catalana. Les urnes no es jutgen. Si bé l'Estatut de Catalunya havia de suposar un nou pacte entre el govern espanyol i el català, va ser tot el contrari. Si els catalans havien avalat el nou Estatut de Sentència 31/2010 del 28 de juny del Tribunal Constitucional, buidava Catalunya de competències, fet que propiciava un nou deteriorament de les relacions Catalunya-Espanya, avançant cap a uns moviments populars de protesta en forma de manifestacions. Davant l'agitació social, el president Mas, d'acord amb el seu programa electoral, es va reunir amb el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, demanant el pacte fiscal que solucionés bona part dels problemes dels catalans sobre l'ofec econòmic que patien. Davant la negativa, el president Mas va decidir convocar eleccions pel 25 de novembre del 2012 per tal de donar veu als catalans, entenent que no es podia obviar la impressionant manifestació de l'11 de setembre. De les eleccions en va sortir una clara majoria a favor del dret a decidir que legitimava el Parlament per aprovar la declaració de sobirania i del dret a decidir del poble de Catalunya. Un any més tard, el ple del Parlament va acordar demanar al Congrés dels Diputats la delegació de competències per la celebració del referèndum, una petició que va ser rebutjada. Davant la negativa espanyola, el Parlament aprovava al setembre del 2014 la Llei de Consultes Populars no referendàries i participació ciutadana que permetria convocar una consulta a tots els catalans el 9 de novembre del 2014. No obstant això, la justícia espanyola va tornar a actuar suspenent la llei de consultes i el decret de convocatòria que es va acabar transformant en un procés participatiu que preguntava si Catalunya havia d'esdevenir un nou estat i si aquest havia de ser independent. Dels 2.344.828 participants, 1.897.274 van optar per la via independentista. Tot i el marc legal i democràtic en què s'està fent tot el procés, l'Estat espanyol ha polititzat els seus tribunals, utilitzant-los per obeir querelles i portar davant els tribunals representants polítics. El llistat és llarg. Artur Mas, Joan Ortega, Irene Rigau estan sent jutjats per un delicte de desobediència i Francesc Homs per desobediència, prevaricació i malversació de fons públics. Atès que l'Estat actua a cop d'impugnacions a través dels òrgans judicials, polititzant i la manca de voluntat de diàleg, atès que no hi ha cap voluntat per al reconeixement del dret a decidir del poble català dins el marc jurídic constitucional i legal espanyol, l'única manera possible d'exercir aquest dret és per la via de la desconnexió i l'activació d'un procés constituent propi. Atès que la Comissió Europea destaca que l'estat espanyol ocupa el 23è lloc de 28 en quant a la seva independència judicial, per tot això hem presentat la moció. Hi ha algun comentari que es vulgui fer? Doncs bé, posarem a votació. Coincideixo amb una cosa, que la política no té d'arribar als jutjats, però quan la política arriba als jutjats vol dir que tothom ha fet les coses malament i realment vivim en un sistema democràtic que segueixo pensant que encara té una democràcia molt jove, per molt que portem 40 anys, i que de vegades s'utilitzen els jutjats molt fàcilment i de forma molt absurda, però és el sistema que ens ha tocat viure i com a tal allò que no es pot resoldre a la política que és parlant, algú vol resoldre al jutjat.
En qualsevol cas, si no hi ha res més, posarem a votació. I vots a favor? Abstencions? 7 vots a favor i 3 abstencions. Bé, doncs, només ens queden els pregs i preguntes. Si hi ha algun prec o alguna pregunta? Us volíem demanar sobre la commemoració dels fets de la gleva del 1714, ja que aquest any tocava recuperar el format d'anys anteriors. I llavors la pregunta era una mica per quan i com teniu preparada aquesta festa dels fets de la gleva, aquesta festa d'homenatge a l'exèrcit català del 1714, festa dels patriotes, no? Homenatge als patriotes que van donar la seva vida per defensar els drets i les llibertats dels catalans. Bé, aquesta festa s'ha hagut de posposar perquè de la manera que la teníem planificada, prevista, un dels actes centrals, doncs, la persona que havia de venir doncs, no ha pogut combinar la seva agenda i per tant doncs, hem preferit moure-la de data i en principi pensem que es podria fer al voltant de final d'aquest mes, final de març. Estem pendents també d'aquesta substitució de la persona que ocuparia aquest lloc central, diguéssim, dels actes, no? Tenim confirmada la presència, doncs, com la participació, com l'any passat, de diferents corals i diferents, doncs, entitats del poble, i a partir d'aquí seria el mateix format més o menys que el de l'any passat, el que hi ha previst per aquest any. És a dir, que no recuperaríem els formats. No es recupera. En tot cas, en el sentit d'això de la celebració dels fets de la gleva, el que sí demanaríem és que entenem que sempre poden sortir imprevistos, però demanaríem que Sant Hipòlit arribés ja a concretar una data, una setmana sempre, perquè la gent doncs anem tots interioritzant que aquella és la setmana dels fets de la gleva. Entenc, repeteixo, que a vegades poden sortir imprevistos, però seria bo a vegades doncs, buscar una alternativa per si pot passar alguna cosa, i sorprèn una mica, no?, que el fet de que una sola persona no pugui assistir a la commemoració dels fets de la gleva doncs faci aturar tota aquesta celebració. Només que si podem ajudar a acabar de confeccionar aquesta jornada, segur que entre tots doncs, podem donar un cop de mà, però aviam si d'una vegada per totes aconseguim estabilitzar-ho de tal manera que inclús els nostres veïns ja tinguin doncs, pressuposat que la primera setmana de febrer o la segona, la que sigui, és la dels fets de la gleva. Sí, a més sabem que és festa d'interès local, no? Vull dir que val la pena, no?, preservar-ho, i Sant Hipòlit doncs, no tenim fora del Carnaval i això una diada així, no? Doncs nosaltres sempre ens ha agradat doncs, donar-li una mica d'èmfasi, perquè pensem que és un missatge no només polític i memorial, sinó que també doncs, és una diana que es comparteix amb una diada de tot, no només de Sant Hipòlit, sinó de tot el Voltreganès, evidentment. Bé, agraïm l'oferiment de col·laboració i evidentment el tindrem en compte, perquè precisament el que ens falta potser és això, és alguna entitat que vulgui liderar això, perquè d'acord que és festa d'interès local, però el responsable d'organitzar la festa em penso que no és l'Ajuntament. El responsable d'organitzar la festa en tot cas és l'entitat que es faci càrrec de la festa, però l'Ajuntament el que ha de fer és col·laborar, impulsar, ajudar amb tot el que pugui, però l'Ajuntament com a tal no organitza cap festa, ni la festa major ni cap altra. Vull dir, si hi ha una comissió de festes i hi ha qualsevol altra organització, qualsevol entitat que el que fa és encarregar-se, entitat o grup d'entitats, és igual, que fa encarregar-se de tirar la festa endavant. Sí. De fet, sabem que abans organitzava Òmnium Cultural, però
precisament per ser fet d'interès local, i com tots sabem, que una entitat es desentén d'aquesta organització recau sobre l'Ajuntament, sí, és com a festa d'interès local, o sigui, no estem criticant res en aquest sentit, sabem que ho esteu fent, no? Ho esteu planejant, només nosaltres volíem saber quin era el desenllaç d'això, perquè no en teníem cap informació. A més a la web de l'Ajuntament no consta com a festa municipal, que també és una cosa que crida l'atenció, i només volíem, a part de, més de donar el nostre oferiment, doncs, de que a veure si aconseguim, doncs, que sigui una festa ben interioritzada per tots i ben assenyalada amb unes dates concretes, perquè pensem que sempre ha tingut molt èxit. O sigui, si fos una cosa que no aportés gent i que no aportés il·lusió al poble, doncs, però entenem que val la pena, i aquí hi ha la nostra disposició també a col·laborar, evidentment. Res més. Res més, no? Doncs aixequem la sessió. Molt bona nit.